Ma mare es diu Consol. Té 51 anys i li agrada cantar, conèixer nova gent i les pel·lícules. Admiro la meva mare per la seva fortalesa i optimisme capdavant de les adversitats i enfermetats de la seva vida. Actualment s'està recuperant de situacions difícils i tot això mai ha perdut l'esperança ni el seu caràcter. És una dona molt treballadora i somiadora. Estic molt agraïda de tot el que fa per a mi. Ma mare es diu Eva, té 50 anys i els seus passatemps són anar al gimnàs, passar temps amb la família, anar de compres i sobretot tindre moments especials amb les seves filles. És una dona molt valenta, treballadora, honesta i molt amable. Admiro molt a la meva mare per tot el que fa dia sí i dia també. Com mai es rendeix i com a pesar de tot sempre té un somriure en la cara. Estic molt orgullosa d'ella i per com m'està fent ser millor persona cada dia. La meva mare és una persona alegre, afectuosa i molt treballadora. Sempre està pendent dels altres i té la capacitat de fer sentir còmode a tothom que té al costat. L'admiro perquè sempre troba forces per tirar endavant i ajudar als altres, fins i tot quan ella també està cansada. A més, m'ha ensenyat a ser constant i a valorar les petites coses. Per a mi és un exemple d'esforç i d'amor incondicional.